No us ho he dit, però la Melina i jo ens vam conèixer sent una parella lingüística i ella i jo parlàvem a la primeria 1 hora a la setmana. Quan arribes és molt, molt difícil, perquè estàs sol, perquè tot et sembla estrany, et penses que mai no t'adaptaràs. Que tota la gent que arribi a un lloc necessita algú que l'apoyi. Estic en Catalunya, tinc que aprendre a parlar el català. També per les meves filles, el col·le. Per a conèixer millor on vius, és important dominar l'idioma i tenir una persona que et pugui ajudar. Tanta por que tu tenies, jo sense... Al no tenir papers no puc fer res, que ho deies, Imagina, ara puc fer tot. Noia, doncs, enhorabona, que bé. Ben bé 12 parelles i m'ho he passat molt bé. És profitós per les dues bandes, perquè, a més, la voluntària també aprèn. I ara ja començo a sentir que soc d'aquí, que soc un part de la societat catalana. He descobert moltes coses d'aquesta gent que ve de fora i que et pot explicar moltíssimes coses que nosaltres no sabem. Jo me considero molt part d'aquesta societat i m'agrada molt viure aquí. La gent es torna boja per ensenyar-te. Seria, no sé, seria una vergonya no aprendre. Estic molt content d'estar en aquesta terra i de conèixer una cultura diferent de la meva. I gràcies per cuidar aquest lloc. Com es diu això? Chorizo? No, choriç. Amb el català li costa. Sembla que m'emportaré unes Mandonguillas? mondonguillas, sí. Entre las fabas plantaré all. Alls. Ese final. D'acord? Entonces... Ai, és que m'han fotut una puntada de peu. Payasos, yo pensaba que era payasos. Es la gent divertida aquesta de la peluca i la nas vermell. M'agrada, d'aprendre una llengua ajuda'm, qual és la paraula? No, et sentes enriquecida. Es diu enriquecida? És que no et sento aquí darrere. Soc cubana, visc a Catalunya fa 21 anys. M'he sentit molt bé en el voluntariat, perquè he participat en totes les activitats, en les gicanes, en tot he participat. A tots voluntaris i aprenents, continuat fent aquest voluntari que és una cosa molt bona, meravellosa. Més important és la voluntat. Sí. I amb la voluntat es pot aconseguir qualsevol cosa.